torna crisis arquitectives. I no us estic xerrant des de dins una bota. Avui som aquí per xerrar d'escales, però no de les que serveixen per pujar i baixar, sinó de les que fan referència a la mesura de les coses. Una maqueta, per exemple, és un edifici a escala més petita. De la mateixa manera que un plànol o un mapa és un dibuix a escala d'una ciutat. Per tant, podem dir que les escales serveixen per una banda per representar les coses. Tot allò que tenim al voltant està dissenyat tenint en compte l'escala. Si volem dissenyar una cadira, per exemple, haurem de tenir en compte qui l'ha d'emplear. No serà el mateix dissenyar una cadira per un infant que pel seu mestre que per un jugador de bàsquet. Na Rínxols d'Or això ho sabia molt bé. Fixeu-vos, això és una porta com les que tenim tots a casa. Pensa en quan eres molt petit. Segurament no arribaves a la maneta, no? No la podies obrir. Mira aquest nin. Qualcú ha dissenyat una porta a la seva escala perquè pugui entrar fàcilment a la seva habitació. Quina sort, eh? De la mateixa manera, podran dissenyar portes especials per moixos i portes especials per gegants. Però espera, els gegants no existeixen. En quins edificis poden trobar portes tan grosses com aquesta? Exacte. En els castells, en els palaus, en els museus, a les iglesis. No són perquè hi passin gegants. S'hi col·loquen perquè m'ho donen en compte que estem entrant a un edifici important. I quan passam per portes tan grosses com aquestes, mos sentim ben petitons. Una cosa molt lligada a les escales és la proporció. I què és la proporció? És ni més ni manco que la relació entre diverses coses. Mira aquest dibuix. Quina part del cos d'aquestes persones està desproporcionada? El cap, no? És massa gros respecte a la resta del cos. T'imagines tenir un cap així de gros? I què pensaries si te dic que la proporció guarda tots els secrets de la natura i de l'univers? Envoltant l'any 300 abans de Crist, el matemàtic grec Euclides va descobrir el següent. Si team una corda en un punt concret, aconseguim que la relació entre el tros petit i el gros sigui la mateixa que entre el tros gros i la longitud total de la corda que teníem al principi. És a dir, el primer tros és aproximadament 1,62 vegades més llarg que el segment més gros. I el segment més gros és 1,62 vegades més llarg que el segment petit. Aquest número, 1,62, que en realitat no és exacte, sinó que té infinits decimals, és allò que Euclides anomenà raó mitja i extrema. Més tard, en el Renaixement, Luca Pacioli l'anomenà divina proporció. Després, el matemàtic alemany Martin Ohm la batià com secció daurada i ja en el segle XX s'emprà la lletra grega phi per representar allò que ara coneixem com el nombre auri. Però per què tanta història amb aquest número? Què té d'especial? Fixa't, aquest rectangle té proporció àurea. El segment llarg i el curt compleixen la relació que acabem d'explicar. Si construïm un quadrat dins el rectangle auri, el rectangle que queda torna a tenir les mateixes proporcions, i així successivament. Si unim els vèrtexs, resulta una espiral a la que anomenam també espiral àurea. Has dibuixat mai una estrella sense aixecar els llapis del paper? Si t'hi fixes, els diferents segments de l'estrella compleixen la proporció àurea. I encara més, dins el pentàgon que queda en el centre, pots dibuixar una altra estrella igual, i dins aquesta una altra, i una altra, i una altra. Increïble, no?
És per això que aquesta figura se va emprar a l'antiguitat en pràctiques màgiques. I resulta que la proporció, a més, se troba a moltíssims elements de la natura i de l'univers. Te'n recordes de l'espiral àurea? La podem trobar a les closques d'alguns mol·luscs, en el creixement de les plantes i de les flors, en algunes galàxies i fins i tot a la teva orella. Ara que ja sabem què són l'escala i la proporció, anem a jugar un poquet amb elles. Aquest senyor era Robert Terrien, un artista nord-americà a qui li encantava aquest joc. Feia escultures de mobles enormes i de vaixelles gegants, que ja no se podien emprar com a taules ni com a plats, sinó que podrien haver servit com a escenaris, com a refugis per la pluja o com a banyeres per nadons. Al seu torn, Oldenburg col·locava objectes gegants en els parcs i a les places. Nosaltres ho farem al revés, no augmentant l'escala de les coses, sinó reduint-la. Necessitaràs una cartolina, unes estidores i una càmera de fotos. La del mòbil bastarà. Se tracta de que mitjançant plecs i talls construeixis un edifici a petita escala. Després, fent servir la perspectiva, t'hi hauràs de ficar de dins, tal com he fet jo en el principi o com faré ara. Bé, de fins aquí el nostre taller sobre escala i proporció. Espero que us hagi agradat molt i que ens puguem tornar a trobar ben aviat a les vostres escoles. Mentrestant, us enviem una ferrada molt, molt forta. I recordeu que podeu compartir les vostres creacions en el Facebook i a l'Instagram d'Arquitectives.